was nice to meet them. Per què volies ser professor? Bé, en principi no volia ser professor, no ho tenia clar. Però haver fet la carrera d'Història no tenia gaires més sortides i em vaig preparar les opos i les vaig aprovar i després el resultat que és una feina que m'encanta. Com et vas formar o què vas estudiar per arribar fins aquí? Jo vaig estudiar aquí al Martí Franquès, aquí vaig fer el BUP i el COU, després a Barcelona vaig fer la carrera allò es deia Geografia i Història, després de Geografia i Història vaig estar 2 anys preparant oposicions i bé, quan les vaig aprovar ja ets profe i ja vaig començar a treballar. Quines sensacions et va donar l'institut la primera vegada que vas entrar? Bé, les sensacions en el meu cas eren rares perquè jo m'hi havia passat la vida aquí, perquè vaig estudiar aquí, tots els meus amics són d'aquí, els vaig conèixer aquí, el meu familiar, els meus fills també, i a més el meu millor amic vivia precisament on som ara, és a dir, era el fill del conserge. I llavors jo em passava, el grup d'amics que érem, ens passàvem moltes tardes, ens vam passar molts dies al Martí Franquès, perquè això on som ara era casa seva, és a dir, els conserges tenien casa dins del Martí Franquès, no? I aleshores la situació era com tornar una mica al lloc que t'has criat, no? És a dir, tornar a fer aquí... A mi em feia molta il·lusió, perquè jo vaig ser, i ho segueixo pensant, vaig ser molt feliç al Martí Franquès, m'ho vaig passar, suposo que com altres, molt bé, segueix sent un molt bon institut i bé, doncs la sensació va ser una mica estranya, no? No és com altres instituts que no has estat mai, aquí jo coneixia l'institut, no? I de fet, quan vaig venir a treballar me vaig trobar molts exprofessors meus, cosa que em va fer molta vergonya perquè no me portava gaire bé. Però bueno, no, era molt xerraire, però molts profes meus encara estaven aquí de professors. Pensaves que et quedaries tants anys fent classe? Home, sí, perquè en el moment que aproves les opos ets funcionari. I quan ets funcionari és vitalici, és per tota la vida, fins que et jubiles. Aleshores, sí, tenia clar que... I això, això està molt bé, perquè avui en dia tenir una feina per sempre, això es troba poc. No? I aleshores, a la meva època, jo vaig agafar una època que havia molt poca feina, i menys del que jo havia estudiat. Aleshores, fer-te profe, aprovar les oposicions en aquell moment, va ser el dia més feliç de la meva vida, o dels més feliços de la meva vida, sí. Has notat alguna evolució a l'hora de fer classe amb els alumnes o has notat algun salt cap enrere? Aquesta pregunta és molt complicada, perquè jo amb els alumnes sempre he estat bé, intento estar bé, però sí que és cert que jo crec que els alumnes sempre són iguals, no canvien, vull dir, els alumnes són crios que en realitat és com una pàgina en blanc, no? Vull dir, són els pares i la societat dels educadors els que l'omplim. Llavors, el sistema ha canviat, jo vaig començar fent BUP i COU i ara estem fent tots això batxillerat, no? Jo com a persones us veig exactament igual, sinó millors, més educades que nosaltres, o almenys quan jo estudiava. Quan jo estudiava aquí sempre ho dic, i això m'ho va dir un exprofessor meu, quan jo estudiava aquí les trastades que fèiem eren importants. Eren importants comparades amb les que feu vosaltres, no? Aleshores, sou persones més educades, jo crec que a la llarga, millor preparades perquè estudieu fins que els pares ja estan descapitalitzats, seguiu estudiant, fins als 30 anys nosaltres fèiem una carrera i punto i s'acabó, no? I respecte a lo que és aquí l'institut, a veure, jo ho veig molt igual, potser ha baixat el nivell perquè des de l'administració estan empenyats en que cada cop, no sé, donem com a nivells més baixos o si hi ha fracàs escolar la manera de solucionar-ho és aprovant a tothom. Jo crec que no hauria de ser així, no? Vull dir, perquè és el que he dit abans, un nen, un criu,
és el que l'acostumes. Si tu l'acostumes a que ha de treballar poc, doncs farà poc, perquè a veure, jo faria el mateix. Vull dir, no és que sigueu valtros, és que és el propi sistema que provoca això, no? de que potser els nivells han baixat bastant, comparat amb quan jo feia Bupicou o comparat quan vaig arribar aquí fa 15 anys, no? Però és que se'n donem compte tots els professors i cada vegada veig que més gent de que els nivells estan baixant, però perquè l'administració és com que molt maquiavèlica, no? Tu, quina solució tens? Tu dius, els nivells baixen, suspèn l'ESO, hi ha molt de fracàs escolar, solució, aproveu. No deixeu repetir, etc. No? Que repetir potser no és la solució, potser ha de venir d'un altre costat. Però bé, jo trobo que l'alumnat és el mateix, al revés, sou més educats, però que el nivell està baixant. Sí. Creus que els alumnes o professors estan contents amb la feina que tu has fet? La que jo he fet? Ostres, no sé, els hauries de preguntar als profes i als alumnes. Home, jo espero que sí, jo crec que sí, perquè jo m'ho passo pipa a classe, aleshores i veig que ells també. I a més, després, sobretot a segon debat, tens el termòmetre de la selectivitat i se la treuen amb nota i tal, doncs penso, tan malament no ho dec fer. No ho sé, però clar, això tindries... Bueno, però sempre hi ha gent que és impossible caure bé tothom. Suposo que hi haurà de tot. No? Però espero que sí. Ara, amb el temps que et tindràs lliure, has pensat en fer alguna cosa? No vull fer res. No, sí, llegir i escriure, però bàsicament llegir i no fer res, o sigui, és que no... Vivim en una societat massa abocada a la feina i a l'èxit personal i jo crec que no és necessari. Jo crec que està superbé no fer res. Al paleolític, sempre que podien, dormien. Jo penso fer el mateix. De tant en tant havien d'anar a caçar perquè no tenien els recursos assegurats, però la resta del temps no feien res. O s'ho passaven bé, sortir... Com aquesta cometes l'obsessió de la nostra societat de que sempre has de fer alguna cosa, de que has d'estar distret, de que has de dir... Ara el que és el màxim és viatjar, has de viatjar molt. A mi m'encanta viatjar, però no sé... No, a mi m'agrada tot, però ja t'he dit, llegir és una feina. No tindré temps. O sigui, amb tot el que he de llegir, no tinc temps. Seguiràs mantenint relació amb els companys de la feina? Sí, dona, jo espero que sí, clar que sí. Home, són més que companys, són amics, no? Llavors, pues, espero que sí. Si no me fan amigo, pues ja no, però jo crec que sí. Abans de començar tot, et vas proposar algun objectiu? L'has complert? Jo, no sé, quan ets tan jove, bueno, ho veig, aleshores era molt jove, quan acabes la carrera i tot això, no? Era una època que hi havia molt poca feina, i ens queixem ara, però jo crec que era pitjor. Amb això sí que no és allò de que qualsevol temps passat fue mejor, al contrari. No ens podíem agafar anys sabàtics, no havia beques Erasmus, això era impensabilíssim, i aleshores l'única, jo crec que obsessió que teníem jo i els meus companys, vull dir, que havien fet carrera era trobar feina. Vull dir, trobar feina per poder viure, no? I aleshores, objectius, doncs en aquell moment primer va ser fer la carrera perquè m'agradava molt i després trobar una feina més o menys relacionada amb la meva feina, perquè clar, feina, com passa ara, no? Feines no relacionades amb els teus estudis n'hi havia. També difícil, no era fàcil. Però amb la teva feina, relacionades amb la teva feina, jo que havia fet geografia i història, era més complicat. Llavors, el meu objectiu era aquest, vull dir, mai m'hi plantejava... Home, sí, sempre m'ha agradat escriure, no? I llegir aquestes coses, no? Però en aquell moment, el de poder algun dia arribar a publicar, que després he pogut, no? Publicar un llibre, o més d'un, és igual, el que sigui, això en aquell moment no m'ho plantejava, vull dir, em plantejava trobar feina. Érem molt rudimentaris abans, no era trobar feina i després ja en parlarem, no? Estàs satisfet de la teva estada aquí? Molt.
d'haver estat professor, però treballar al Martí Franquès té un plus de que, és el que us he dit, no? Era com tornar a casa, vull dir, per mi, és la sensació que he tingut de que com he estat alumne d'aquí, a més temps del que toca perquè vaig repetir, això és per donar ànims als que repeteixen, no passa res, repetir un any no passa res. Però ara no us deixen, claro, ara quasi que no us deixen repetir, i no ho entenc perquè no és retraumàtic. Bueno, tampoc estic dient que la gent repeteixi, però que no, que jo estic molt bé, molt feliç, vull dir, perfecte. Res a dir, al revés. Ara, en Quim Biendicho ens donarà el seu consell. A veure, m'han dit que us doni un consell. Bàsicament el consell és que sigueu superfeliços, busqueu la felicitat i que estudieu, perquè estudiar encara és un bon ascensor social. I estudieu i passeu-s'ho bé. Passeu-s'ho bé, sobretot a l'estiu. A l'estiu s'ho ha de passar. L'hivern s'ha d'estudiar, però a l'estiu cap piquito.